Molt bon dia, benvinguts a tots i totes a la presentació de la 39a mitja marató de Sitges aquest any 2023. Primer que tot us presentaré la taula. De moment excusem a la senyora Mercè Rosich, presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme, que venia amb retard per un problema de trànsit. Tenim el senyor Josep Marc, representant territorial de l'esport a Barcelona, de la Secretaria General de l'Esport. Tenim el senyor Santi Sarraute, gerent dels serveis esports de la Diputació de Barcelona, i, com no, la senyora Aurora Carbonell, alcaldessa de Sitges. Aquest any tornem al format que ja hem repetit algun altre any, de les curses dissabte i diumenge. Dissabte farem les curses infantils, aquest any la quarta edició de les curses infantils i la segona de la cursa infantil adaptada a partir de les 3:45. I diumenge farem el quart de marató, la mitja marató i altra vegada la cursa inclusiva. Contents del volum d'inscripcions que hi han anat sorgint. A hores d'ara estem parlant de més de 2.500 inscrits a la mitja i al quart, i al voltant d'uns 200 a les curses infantils. Tots sabem que després de la pandèmia les inscripcions a tot tipus de curses costen de remuntar, i nosaltres amb aquestes xifres que estem veient avui aquí, doncs ja la veritat és que estem molt contents, sabent que encara les acabarem de rodonir aquests dies que falten fins al dia de la cursa. Aquest any canviem de recorregut, hem volgut millorar algunes de les coses que teníem en l'altre recorregut. Teníem alguns problemes de mobilitat que afectaven algunes zones del nucli urbà, i aquest any hem fet un recorregut que el que fa és donar més preferència al passeig i al casc antic de Sitges. Què vol dir això? Que deixem de córrer per zones una miqueta més amb menys caràcter, i, home, jo crec que tots els corredors córrer pel passeig o córrer pel nucli antic de Sitges i per llocs emblemàtics com són el Vinyet o Terramar doncs motiven molt més, i creiem que aquest recorregut serà de l'agrat de tots ells. Un cop hagi passat la cursa doncs haurem de fer una consulta a veure què els hi ha semblat. Com sempre, fer una crida i un agraïment al voluntariat. Sabem que sense ells no podríem fer aquest esdeveniment. Nosaltres necessitem al voltant d'uns 120 voluntaris per tirar la cursa endavant. Des d'aquí faig una crida perquè encara necessitaríem alguns més dels que ja tenim, o sigui que tothom que vulgui es pot apuntar a fer de voluntari, que una tasca o altra li trobarem. Us dono un correu per qui es vulgui apuntar, esports@sitges.cat, o el telèfon del departament 93 894 50 56, i animo a tothom que tingui ganes de col·laborar que s'hi apunti. Aquest any tenim algunes novetats també. Hem apostat molt, conjuntament amb la regidoria de serveis urbans i l'àrea de residus, i apostem molt per fer una recollida selectiva en els punts d'avituallament. Això també demanem als corredors i a tothom que estigui al voltant de la cursa que ens ajudi, que col·labori en fer aquesta recollida selectiva dels residus que podem generar. I res més, així com a novetats, fer un agraïment al suport tant de la Diputació com de la Federació Catalana d'Atletisme i als patrocinadors que sempre ens donen suport, com és Esports Bar, on avui estem aquí, el Centre Comercial Ànec Blau i a la cadena Interesport 15. I també voldria fer un reconeixement a la gent de base Ferran Esports, perquè aquest any que estem a punt de complir 40 anys, jo crec que és d'aquella gent que ha estat sempre amb nosaltres, i jo que recordo les primeres edicions com a voluntari, com a col·laborador, jo crec que Ferran Esports ja estava allà amb nosaltres, per tant, un agraïment. Passo la paraula als meus companys i companyes. En primer lloc, hauria de fer la presidenta de la Federació Catalana, esperarem a que arribi,
Dono la paraula al senyor Josep Marc, representant de l'Esport de Barcelona, de la Secretaria General de l'Esport. Moltes gràcies. Vale, no, senzillament, molt senzill, jo volia destacar principalment dues coses. Dues cosetes, us volia destacar. La primera té a veure una mica amb el consistori i la població de Sitges. Al final, mirem números de la Secretaria General de l'Esport i veus que la població de Sitges, el percentatge de població i gent que fa activitat física és molt alt. Molt alt i un dels més alts de Catalunya, i per tant a nosaltres això ens enorgulleix dins del Consell Català de l'Esport veure com impulseu i com esteu a darrere. Fa 4 dies estàvem... Teniu, ja ho sé, que us agrada sentir-ho, però jo crec que us he de dir, teniu un ajuntament amb un impuls d'esports molt bo, penso, i una població que fa molta activitat física. En aquest cas ens toca la mitja i el quart de marató, però jo ho he de dir. Això i una altra cosa que per nosaltres és molt important, que és el percentatge d'equitat masculí i femení. I aquí també esteu molt equilibrats en tema d'activitat física, d'equitat masculí i femení. Aquí sí que, suposo que ja ho sabeu, des que estem amb el nou equip de la Secretaria ho hem impulsat molt. L'última és aquesta fira de Nadal que vam fer a l'INEF de Barcelona, Entre Totes Joc, on moltes entitats de 19 esports diferents vam omplir tot l'INEF i qualsevol família amb els seus nens, qualsevol club podia venir i disfrutar de l'activitat física, provar aquests 19 esports a l'INEF, perquè sempre els que tenim canalla o els que teniu, no sé si és el vostre cas, busquem per Nadal, perquè no hi ha l'escola, què fer amb els nostres fills. Per tant, molt content amb aquest percentatge d'equitat de l'alcaldia amb l'activitat física. Després, contents amb què? Esport escolar, al final agafeu i el dissabte feu aquestes curses infantils. Esport inclusiu, estem parlant de cadira de rodes i discapacitat visual. I esport sostenible. Caram, ho teniu tot, vull dir, ho teniu tot. I finalment, res, comentar-vos, també una mica agrair aquests patrocinadors que estan a darrere, que al final, en aquest cas el Base jo el desconeixia, però si no fos per ells, no fos per la Diputació que està a darrere, per, evidentment, el consistori, per la Federació Catalana, que en aquests moments deu estar en camí, la Mercè Rosic, o bé l'Interesport 15, en aquest cas l'Ànec Blau, l'Esport mateix i la zona, crec que es diu zona VIP, és correcte, que porten molts anys també darrere organitzant aquests events, VIP events, així. Al final, i tots els altres petits que estan a darrere també, que són importants per nosaltres. Per tant, molta sort a totes les corredores i tots els corredors. I, perdoneu, m'explicava precisament el responsable de la zona VIP el percentatge d'aquest any femení que teniu i estem contents que el 40%, amb el 10K al quart de marató, estem prop del 50%, prop de l'equitat. Comentava una mica les raons aquí abans de l'acte, i al final que costa una mica més. El tema de la mitja marató, que estem al voltant del 20%, em comentaven, femení, que això ho entenem, és un tema que s'ha de treballar. Suposo que la Federació Catalana en aquests moments no hi és, però tindria alguna cosa a dir, i també contents que els percentatges es vagin equilibrant. Per tant, molta sort aquest cap de setmana a tots i que disfruteu tots. Gràcies. Sí, ara el senyor Santi Sarraute, gerent del Servei d'Esports de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-nos en nom de David Escudé, el diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona, que avui, malauradament, ja diguéssim, aquestes dates ja comencen a ser molt accelerades per ells i per tant no ha pogut venir i es disculpa la seva no presència. Dir-vos que el David Escudé és un runner, per tant aquesta mena de curses hi són molt properes, i a la Diputació la cursa de la mitja marató de Sitges és una cursa històrica per nosaltres. L'hem recolzat abans quan era Gran Premi Diputació de Barcelona, ara la seguim recolzant. Estem encantats, diguéssim, de l'interès que sempre ha mostrat Sitges per les accions d'esports que fa, amb la qual tenim
fantàstica relació i diguéssim, i això es desprèn de no només que recolzem econòmicament aquesta cursa, sinó també la tasca que fan temes de seguretat, els estudis que s'han fet en aquest sentit, la tasca que fan les escoles i, per tant, l'interès que posen en que finalment la Diputació acabi recolzant tots aquests aspectes de la cursa. Poc més, moltes gràcies de nou i encantats de ser aquí. Moltes gràcies. Doncs passem la paraula a l'alcaldessa senyora Aurora Carbonell. Moltes gràcies. Bé, només com a tancament, primer agrair-vos molt a tots i totes que avui ens acompanyeu aquí. Dir que la mitja marató de Sitges no només és l'esdeveniment, podríem dir, més important de l'esport de Sitges, però com deien abans de la Secretaria General de la Generalitat, a Sitges fem moltíssim esport, es fan moltíssimes activitats, però realment la mitja és bàsicament també perquè és la que portem més anys, 39 anys es diu aviat i són molts anys de fer una cursa que a més és la que inicia les curses a Catalunya, com som de les primeres, i per tant molts esportistes tenen moltes ganes de córrer aquesta mitja i per tant aquesta tradició sitgetana i esportiva per nosaltres és molt important i poder-la fer ja en plenitud després de la pandèmia, després de totes les dificultats que hem tingut. I això cal agrair-ho a tothom que hi forma part, a les institucions, evidentment la Diputació que ens dona el suport, les empreses que també ho tiren endavant i, com s'ha dit, com no, a tots els voluntaris i les voluntàries que gràcies a ells es pot tirar endavant, o, com s'ha dit, els patrocinadors o els col·laboradors. En aquest cas aquí, com estem en aquesta casa, l'Esports Bar, que també fa moltíssims anys, que no sé quants que també col·labora, o, com s'ha dit abans, la botiga d'esports base Ferran Esports, que també col·labora. És gràcies a tots ells i a totes elles que podem fer aquestes curses. Sitges, com hem dit sempre, és una destinació turística, però també, com es deia ara, és una destinació molt esportiva i aquesta sinergia, esport i turisme, que també l'aprofitem. També nosaltres ens venem com una destinació de turisme esportiu, per tant, tota aquella gent que vulgui venir aquest cap de setmana, que aprofiti i es quedi tot el cap de setmana, ve a córrer, però també ve a disfrutar de la nostra destinació i, per tant, per nosaltres és tan important el turisme en totes les seves etapes. Abans es deia que a Sitges hi ha moltíssima activitat esportiva, cada vegada més, per això també som plenament conscients de la necessitat d'equipaments esportius que tenim i en això també, evidentment, estem treballant. També la necessitat d'espais a l'aire lliure perquè la gent pugui practicar esport a l'aire lliure també és molt demandat i, evidentment, aquesta política que fem, sobretot d'igualtat en l'esport, com es deia també des de la Generalitat, que s'està treballant moltíssim en l'esport femení, que nosaltres des de Sitges també donem el màxim suport i que, evidentment, ens enorgulleix i que també en la quarta marató cada vegada també vagi augmentant més les dones, en la mitja que esperem que també, però també és molt maco el dissabte, la veritat, veure tots aquests nens i nenes com comencen, que aquí sí que són nens i nenes exactament igual, com aquest amor i aquesta estimació per l'esport, pel córrer, doncs la veritat és que és un orgull veure'ls. Així que moltíssimes gràcies a tots i a totes i ens esperem a veure aquest cap de setmana seguríssim i a gaudir de l'esport i a gaudir de Sitges. Moltes gràcies a tots i a totes. Perdoneu una cosa, però penso que és important que volia reflectir unes gràcies a l'associació AMIS, que és l'associació per les persones amb discapacitats, amb diverses discapacitats, i penso que és important perquè ho tenia anotat i no ho hem comentat i també és molt important, com hem dit, l'esport inclusiu. I en aquest cas és l'associació AMIS qui ens dona tot el recolzament i a més participen també. Així que dit queda. Gràcies. Molt bé. Sí.